Al segle XIX, amb el procés d'industrialització, el Raval va guanyar hectàrees per ubicar-hi noves fàbriques, com la de peces de seda, clavell i fabra, avui un bloc de pisos. La fesomia del barri va canviar les hores de dalt a baix. Els participants en aquesta nova ruta QR coneixen el passat més industrial i obrer d'aquesta zona de Ciutat Vella. El barri del Raval va ser un dels centres productius i fabrils de tota Barcelona. De fet, quan veiem gravats del segle XIX i es veu tota Barcelona amb encara part de les muralles i es veu el Raval, el primer que es veu són les fumarades que sortien de la gran quantitat de fàbriques que hi havia. Era un dels centres productius. Si Catalunya era una de les zones més importants productives i fabrils d'Espanya, el Raval era de Barcelona. Enmig de la passejada històrica, els participants treuen els seus aparells mòbils per llegir la ressenya històrica que consta en els més de 150 codis QR repartits per tot el barri. Els carrers del Raval van ser durant moltes dècades un baluard de l'obrerisme. Les lluites sindicals i les vagues van ser una constant. El líder anarcosindicalista Salvador Seguí va ser assassinat aquí, al carrer de Sant Rafael, el 10 de març de 1923, pel pistolerisme a sou de la patronal. En Botella es va separar, també, en arribar una mica més a dalt, i ells dos, el Salvador Seguí, el del Sucre, i el seu amic, en Perona, es va continuar fins a aquest punt. Quan van arribar aquí, exactament on esteu vosaltres ara, d'en Peus, van aparèixer pistolers del Sindicat Lliure, i el van disparar i el van matar. La cruïlla que formen els carrers de Sant Pau i de Sant Ramon és un dels punts més visitats del Raval gràcies al mític cafè de Marsella. I molt a prop, el London Bar, que obria les 24 hores a principis del segle XX, a tocar també de la fonda molt popular de l'Hotel Espanya. No sabia que el Raval tingués una història fabril industrial tan important i tan forta, i els moviments sindicals també els he trobat força interessants. Veure o conèixer la història en els llocs on ha passat, no? Llavors, trobar-te in situ on el guia et fa l'explicació és el que més motiva per fer les rutes. La cultura i l'espectacle tenen, sens dubte, també un pes significatiu en el barri. El Teatre Romea va néixer fa 150 anys justament com un teatre popular. Aquest teatre va fer molt per promocionar el teatre català, per això és tan important, i sobretot en aquesta època. I la veritat, hi venia molta gent, al segle XIX i posteriorment.